punts, va. Estem molt emocionats perquè avui tenim un pot per a repartir en tots vosaltres de 900 euros. 900 euros que vos podeu emportar a casa si encerteu una pregunta que vos plantegem. Mireu. Ara fa la Ja pantalla té fam. forma, ja agafa forma. I ja ens diuen que tenim d'ixos whatsapps que hem rebut, tenim la primera telefonada de la vesprada, el primer valent o valenta que avui entrarà a participar amb nosaltres. Hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Hola, d'on crides? Crides de Carcaixent, la Ribera Alta. Des de Carcaixent. Des de Carcaixent. I millor gent. Com el diuen? Francesc Cogollos. Francesc. Francesc, què estaves fent? Mirant el programa, has enviat molts missatges al concurs? Bueno, doncs avui només n'havia enviat que un. Ah, has vist altres dies? Has endevinat alguna de les preguntes d'algun dia? Bueno, el primer dia la vaig adivinar, però després Concha m'ho ha posat Piquer. molt difícil. No, n'hi ha algunes que han sigut... N'hi ha algunes sí que... El primer dia que era la Concha Piquer, I serà quan fàcil. vau traure la Quinta Avenida, dir aquesta és Concha Piquer. Clar, quan cantava el Però vino... després ja han sigut clar. prou difícils, Perquè va No, ser però la l'han nostra artista endevinat, més internacional. L'han endevinat perquè ja m'he entregat. Sí. Francesc, Mira, Francesc, agafa forces i ves ahir relaxa't, que després... anem a publicitat. Francesc, un momentet i el fem la tornem primera de seguida. pregunta. Fins ara, a tots. Mira. Ja estem i en tornem, són les 7:40 de la vesprada. Estàvem en Francesc, que era el primer concursant de Carcaixent, Maria? Francesc de A veure. Carcaixent. Continues ahí, no, Francesc? Sí, així estic esperant a veure A veure, el què que posa passa? avui, a veure. A Va. veure, per on peguem estàs a avui? soles o estàs en gent? Vale, a veure. Ah, anem a veure. Anem a va. veure. Anem a deixar que la sort decidís la temàtica d'avui. No sé si tens alguna predilecció per alguna de les que el posem. Mira, en tenim 4. Ja saps que busquem, Que per gire. exemple, alguna cosa relacionada amb el Vale, folklore valencià, tenim expressions, personatges, un monument. T'agrada alguna en especial? Però no pots triar, eh? Bueno, a veure si els personatges, a veure què tal. A veure, que gire la pantalla. A veure si monuments, personatges, versions, folclore... Que cau, folclore... Monuments. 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 Francesc, un monument estem de la buscant- comunitat valenciana. Un monument. Quin és el Vale, teu vale. monument preferit? Bueno, pues el meu monument preferit és la Magassem de Ribera, d'ací de Carcaixent. Mira, Doncs bé. T'imagines que tocarà eixe? Anem a les Anem a Pues pistes. mira, podria ser. Anem a les A veure si pistes. tenim sort. Anem a buscar, tenim 3 pistes. Tenim una pista visual, una pista dels presentadors, que ja saps que pots triar a Joan Espinosa o al senyor Clar, presentador del O a programa, Màxim Huerta, Vale. o la pista d'àudio. A veure què Francesc, vol. en quin el quedes? A veure la pista, a veure la, Quina vols, la quina vols? visual. Molt bé. La pista Però la pista visual. visual. A veure, Francesc, A veure, A veure. què el diu eixa fotografia. a veure, què diu esta fotografia? Què A pot ser? veure, La veus en pantalla? La tens ahí? Com és la ja vida? la veig, ja. Bueno. Desde luego, això és modernista. Però és modernista, però no, desde luego, Vas ben Podria encaminat, ser- modernista és. A veure, modernista és el que... has de triar i un és molt monument. paregut a lo que tenim així en Carcaixent. a Doncs, veure, Digues jo crec una que això cosa. deu estar... ¿Me podeu ajudar un poc més? la pista és esta, No el podem Francesc. ajudar, aquesta és la pista Vostè que ha de tenim. llançar-se Explícita ja. per a tu, Francesc. No n'hi ha res més. El poble està per així, per la Ribera, no podeu dir res? Podem dir No res. podem dir Podem res dir més. res, fixa't bé. Doncs I digues has de triar, jo digues. no m'he fixat. Vale, doncs mira, jo vaig a dir en Alcira. Què? Necessitem el Era- nom del monument que estem buscant, El nom. Francesc. El nom del monument.
jo crec que està en Alzira i és... Podria ser o és la cotonera d'Alzira. Dices ahí, quedem ahí? Esa és la teua resposta, segur, Francesc? Estàs segur, Francesc? La cotonera d'Alzira o també estic mirant-ho que està per ahí, no... Sí, ixa és la que dice. Francesc, recordaràs este dia. No és, Francesc. Bueno, pues bé. Francesc, veuràs, continua concursant perquè hi aguanta el programa per a saber quina era. Segona telefonada que tenim en el nostre programa. Segona telefonada. Hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Qui eres? Com el diuen? No puc. Mira, de veritat, perquè tinc una... anem a dir una cosa. Moralment estic... El primer concursant el dia Francesc de Carcaixent i diu... Diu, quin és el teu monument preferit? I me l'has dit, Francesc, me l'has dit. I no havia començat el concurs i diu, el meu monument favorit és... I ha dit... Mira, posa'm la resolució, per favor. El magatzem de la Ribera, precisament, Francesc, el que has dit abans de concursar, de Carcaixent. De Carcaixent, per favor. I més diu, s'assembla mogolló al magatzem de la Ribera. I diu el d'Alzira, per favor, Francesc. Conegut com la catedral de la taronja, d'aixa cançó que hem posat de Bajoqueta Rock. Francesc, continua concursant. Jo crec que això ha sigut una senyal divina per a que ens tornes a enviar un WhatsApp. I a més, Francesc estava dient, difícil, i ho ha dit. Tinc un nuc en la panja, Francesc, de veritat ho dic. No sabia on clavar-me de que estigueres despistant-te en Alzira, dient, no, doncs Alzira, i jo, ai, Francesc, pensa-te-ho bé. No era tan difícil, Francesc. Demà tindrem 1.000 euros. Demà 1.000 euros. Demà tindrem 1.000 euros ja. 1.000 euros per a demà en el nostre... Com ha sigut el d'avui? Quina tensió! Quina tensió. Per cert. Ai, jo crec que el plató s'ha quedat quan ha dit que li agradava. Mira, tinc un nuc. Sabeu que... I pareu atenció ara perquè sabeu que el millor poble per a visitar abans de començar, vull compartir amb tots vostès una cosa molt estranya, com és l'atzar, com és la sort. Quan arriba a casa, a vegades passa per la porta. Això va passar ahir. Quin és de Carcaixent, la Ribera Alta? Un monument. Quin és el teu monument preferit? Bueno, pues el meu monument preferit és la magatzem de Ribera. Has de triar un monument. I és molt paregut a lo que tenim així en Carcaixent. La cotonera d'Alzira... Estàs segur, Francesc? Sí, ixa és la que dice. Recordaràs este dia. Diu, quin és el teu monument preferit? I me l'has dit, Francesc, me l'has dit. I no havia començat el concurs i diu, el meu monument favorit és... I ha dit... Mira, posa'm la resolució, per favor. El magatzem de la Ribera, precisament, Francesc, el que has dit abans de concursar. Espera, mireu la cara de Maria. Francesc, és que, mira, ja vos ho dic, aquest programa dona moltes alegries, però quina manera de patir. Francesc, que ho tenies ahí. Mira, me'n vaig anar, jo no em treia del cap al pobre Francesc. Maria, com continues avui? Te vas quedar una miqueta parada? Sí, em vaig quedar... No, però és que ja ho havia dit el pobre Francesc, ho havia dit. I després, clar... Tu pensaves que ho donaves? Jo pensava. Jo, de fet, quan va dir, diu, mira, el meu monument preferit és el magatzem, ixa catedral de la taronja de Carcaixent. I ho va dir. I després li van posar la finestra i jo dic, ja ho sap, se ho està recreant, s'està fent el bobo perquè se... I no. Maria és una dona molt sentida. Maria, tinc un vídeo per a tu. Tens un vídeo? Però per què estàs avui rotllo Isabel Gemio? Escolta, tinc un vídeo per a tu. A veure. Hola, molt bona vesprada. Soc Francesco Gollos, que va participar ahir en el concurs. I volia saber, a veure com estava la presentadora, Maria, per el nus que li se va posar, perquè va intentar
dir-me-ho, però jo no me'n vaig a per ahir. Només haurà faltat que m'hagués dit, si digues magatzem de Ribera, me'n vaig anar a Alzira perquè és igual que està poc més o menys, de l'estil modernista. Bueno, aprofite per donar-vos les gràcies per la vostra empatia que tinguereu amb mi i el comportament tan bo de l'equip. I a mi me va passar com la llei de Murphy. Si les coses han de caure, cauran o passaran. I a mi ahir no em va caure. Una forta abraçada virtual i amb un somriure. Una superforta abraçada virtual, Francesc. Moltíssimes gràcies, bonico, per participar. Gràcies, de veritat. Què t'ha paregut, Maria? Me'l menge, en Francesc. Que bonic, que bonic. La sort a vegades passa sí, i mira, altres no. És veritat. Anem a veure què